Àlex Fernández posa punt final a una dilatada etapa com a terrassista. L'egarenc es va formar en les categories inferiors abans de donar el salt al futbol semiprofessional en categoria juvenil. Va marxar a l'Osasuna B, Pinyesport i Ceuta, tots tres de l'antiga segona divisió B, per tornar després al futbol català. Primer al Sant Boià, més tard al Rubí, per acabar en un dels equips punters l'Europa la temporada 2015-2016. La seva gran campanya amb els escapulats va despertar l'interès del Terrassa, que el porta de nou a l'Olímpic. A partir de llavors es converteix en titular indiscutible amb els diferents tècnics que han passat per la banqueta i en primer capità. Més de 230 partits oficials entre Lliga i Copa del Rei. En aquesta darrera competició han arribat les nits més màgiques pel migcampista, amb gols antològics contra València en plena pandèmia, que va portar també un ascens a la segona federació. Ha estat, però, en aquesta última temporada quan ha acabat de perdre tot el protagonisme. Les contínues lesions no el van ajudar a tenir un rol principal. Just Trujillo no ha confiat en ell i les seves poques titularitats queden reduïdes amb 3 partits de Lliga i les 2 eliminatòries de Copa contra l'Albacete i l'Alavés. Marxa un jugador exemplar que ha deixat empremta dins i fora dels terrenys de joc.